Vet aquí que una vegada era una minyoneta vilatana molt bonica, la més xamosa que s'hagi vist mai, i sa mare estava boja per ella, i son àvia més que sa mare. La bona de l'àvia li feu fer una caputxeta vermella, i era tan bé que l'esqueia que li van treure per renom la caputxeta vermella. Un dia que sa mare havia pastat i fet coques va dir-li: «Ves a veure com se troba l'àvia, perquè m'han dit que està malalta i de passada li duràs una coca i aquest pot de mantega». Tot seguit, la caputxeta vermella eixí per anar a casa de l'àvia, la qual s'estava en un altre poble. Passant per un bosc va trobar-se amb mestre Llop, que tenia bones ganes de menjar-se-la, però no va gosar fer-ho per temor d'uns quants llenyataires que es trobaven al bosc. Li preguntà on anava. La pobreta nena, que poc se'n pensava com n'era de dolent, va aturar-se a fer cas del llop. Va dir-li: «Vaig a veure l'àvia i a dur-li una coca amb un pot de mantega que la meva mare li ha tramet». «Que s'està gaire lluny?», va dir el llop. «Oh, sí», li contestà la caputxeta vermella. «S'està per d'allà, d'aquell molí que veieu allà baix de tot, a la primera casa del poble». «I bé, doncs», feu el llop, «també jo vull anar-la a veure. Jo me'n vaig per aquest camí d'ací i tu per aquell altre, i veiem qui serà més aviat». El llop se posà a córrer amb tota sa força pel camí que era més curt, i la minyoneta se n'hi anà pel més llarg, entretenint-se plegant avellanes, atrapant papallones i fent remeis amb les floretes que trobava. El llop no trigà gaire estona a arribar a casa de l'àvia. Truca. «Qui hi ha?» «Soc la vostra neta, la caputxeta vermella», digué el llop estrafent la veu, «que us duc una coca i un pot de mantega de part de la meva mare». La bona de l'àvia, que s'estava al llit per trobar-se un poc encardenada, li cridà: «Treu l'estaqueta i caurà la baldeta». El llop estirà l'estaqueta i la porta s'obrí. S'esbraonà damunt la pobra dona i en un no res va devorar-la, puix feia més de 3 dies que no havia menjat. Seguidament tancà la porta i se n'anà a colgar en el mateix llit de l'àvia, esperant la caputxeta vermella, la qual vingué al cap de poca estona a trucar a la porta. «Qui hi ha?» La caputxeta vermella, en oir la veuasta del llop, tingué por, de moment, però creient que l'àvia devia estar refredada, va respondre: «Soc la vostra neta, la caputxeta vermella, que us duc una coca i un pot de mantega de part de la meva mare». El llop li cridà, endolcint una mica la veu: «Treu l'estaqueta i caurà la baldeta». La caputxeta vermella estirà l'estaqueta i la porta s'obrí. El llop, veient-la entrar, li digué, amagant-se al llit amb l'abrigall: «Deixa la coca i el pot de mantega damunt de la pastera i vine-te'n al llit amb mi». La caputxeta vermella es va despullar i va ficar-se al llit amb l'àvia, on s'extranyà força veient de quina manera era l'àvia, bo i despullada, i va dir-li: «Àvia, quins braços que teniu més grossos!» «Són per abraçar-te millor, filla meva». «Àvia, quines cames més grosses que teniu!» «Són per córrer més, filla meva». «Àvia, quines orelles que teniu més grosses!» «Són per a sentir-hi millor, filla meva». «Àvia, quins ulls més grossos que teniu!» «Són per veure-hi millor, filla meva». «Àvia, quines dents més grosses que teniu!» «Són per menjar-te». I tot dient aquestes paraules, el dolent del llop seient-se damunt de la caputxeta vermella i se la menja. Amonestament. Això vol dir que l'inexpert jovent, i sobretot les noies quan són gentils i bonicolles, fan mal fet d'escoltar-se tota mena de gent. I així no és meravella que el llop se'n mengi tantes, és en tan gran trapella. I dic el llop només, perquè hi ha llops amables que són tinguts per respectables, que saben fer galanteries i sempre urbans i sociables van preparant llurs picardies. Ells fan l'aleta a les donzelles i es fiquen per les cases fingint-se amics d'aquelles. Emperò, qui no sap que hi tals llops disfressats de tots els llops són els més condemnats?